Senyor regidor de l'Ajuntament de Castelló, en Miquel Soler, senyor president de l'associació Botafocs, en Rafael Pérez, senyores i senyors, bona vesprada a tots. Benvinguts a la sala d'exposicions de la Fundació d'Adolf Fletcher. 20 anys. Qualsevol aniversari és especial, però dir 20 anys ja imposa, ja diu que n'hi ha una solera i una consolidació i, bueno, evidentment, si mirem per les parets, segur que veiem aquesta consolidació i aquest treball que porten durant 20 anys l'Associació Cultural Botafocs. Enguany se fa especial hincapié en aquest aniversari dels 20 anys per a aquesta exposició. I aquesta activitat, saben vostès que va vinculada a 2 mesos que són la 11a trobada de bèsties de foc que es celebrarà demà al voltant de la plaça Major i els seus carrers del voltant, i la 10a trobada de dimonis que es celebrarà en 2 dates, en la nit de Sant Joan, el 23 de juny, i el dissabte 26 de juny. Bona vesprada a totes i a tots. I, evidentment, allò que estem fent aquí, per enèsima vegada, repetirem, sols és possible gràcies, una, a la iniciativa i empenta de quantitat de persones que no estan aquí presents, de Botafocs, que col·laboren en multitud d'activitats i de tasques psicotetes que fan possible que finalment aquí a la Davolos pugui recollir un conjunt de mostres, no totes evidentment, que podeu fer. En segon lloc és imprescindible reconèixer públicament, perquè això és honest, que això únicament és possible aquesta tasca està a la llum gràcies per una banda al suport de l'Ajuntament de Castelló i per l'altra banda també a la Fundació d'Adolf Fletcher, amb entitats arrelades a la gran ciutat, i per l'altra banda també reconèixer que sense la col·laboració d'altres entitats com Botafocs que estan treballant per la cultura popular, gràcies que deixen materials, gràcies que deixen la seva col·laboració, diguem, desinteressada, és possible no sols que Botafocs faci aquesta exposició de 20 anys, sinó que les activitats que s'han citat, tant com la trobada de bèsties de foc demà a la plaça Major, com la trobada de dimonis el dia 23 i 26 de juny, siguin possibles. Únicament, per no fer-ho més llarg, i donar la paraula a Miquel Soler, sí que voldríem o necessitaríem fer una demanda pública, ja que Botafocs ha demostrat a la pràctica la seva tasca de difusió. És una llàstima que no tinguem un espai físic, un espai on poder exposar aquesta quantitat de materials que ja són una realitat, tant les peces de bestiari com la gran quantitat de material fotogràfic de la qual disposem. Per tant, serien 20 anys aquí, però anirem encara al futur per veure si aquest espai públic que pugui ser un punt d'informació en els propers anys que el poguéssim fer realitat. Moltes gràcies a tots i a totes les persones invisibles que formen part de Botafocs. Gràcies. I ara, com no, en nom de tots els patrocinadors i per supost en nom de l'Ajuntament, en Miquel Soler. Evidentment, Rafael, està clar que l'Ajuntament, la Fundació d'Adolf Fletcher, dona suport, evidentment, a aquesta iniciativa de fa 20 anys de Botafocs, però està clar que sense aquest equip humà de Botafocs, segurament això estaríem parlant d'una altra cosa, estaríem l'exposició al millor de moviments, però no de bestiari de foc, ni fidelitzar el que és la veneració al foc, per exemple. Jo recordo l'any que vaig estar en aquest acte, vaig fer un article sobre el foc i parlant del foc veixien qüestions que són tan espirituals. És tan espiritual el foc, en aquest cas, mitjançant aquestes bèsties que van posar en la pràctica. Estava mirant també l'exposició tot el que fem per la comunitat, inclusive les actuacions, que són moltíssimes. Quant de total? 364. 364. En 20 anys. El que vol dir és que la tasca de Botafocs està ahí i vull felicitar públicament